Gràcies per haver vingut. Anem a presentar un llibre de Jogari Pujol, que és, és aquest senyor que és teòleg, és egiptòleg, també és psicoanalista. Bueno, és un home que ha fet una investigació de molts anys on ha trobat fonts egípcies del Nou Testament. Vol dir que ha trobat uns contes que són escrits de 200 abans de Crist, on ell ha trobat passatges que estan copiats en el Nou Testament, en la vida de Jesús, no? Per exemple, hi ha un passatge que surt en aquest conte egipci, un nen de 12 anys ensenyant en el temple, i tots els sacerdots del temple estan meravellats del que sap aquest nom, no? Aquesta mateixa escena es repeteix a la Bíblia, quan Jesús als 12 anys està en el temple a Pasqua i estan tots escoltant-lo, els mestres del temple, meravellats del que sap aquest nen, no? El llibre, el que hem fet amb el llibre, jo m'he encarregat de fer les il·lustracions. He dibuixat l'escena del conte egipci i després l'escena del Nou Testament perquè es vegi ben clarament amb la imatge d'on han tret aquesta escena, no? Bé, doncs, el senyor Jogari havia escrit un llibre abans que es deia Jesús 3.000 anys abans de Crist. Està editat en català i en castellà per edicions La Tempestat, edicions de l'Índex. Aquí tenim el nostre editor, Josep Maria Orteu, i bé, que ell ha tornat a editar aquest llibre, que va tenir un gran èxit. És un llibre que va crear molta polèmica en el seu dia, perquè veiem que moltes miracles dels que feia Jesús ja els feien déus egipcis centenars d'anys abans de Crist, no? Com per exemple un déu que caminava sobre les aigües, que... Bueno, tot això ens ho explicarà en Jogari amb més detalls i mirarem els dibuixos que ell ens explicarà el que significa cadascú i d'on surt. Ara dono la paraula al nostre editor, Josep Maria Orteu, que parli. Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. La meva relació amb el Jogari és potser de curiositat, com tots vostès, va començar exactament igual. Un dia a BTV el vaig veure en un programa, no sé qui era exactament, que l'entrevistava Jogari, i dic, ostres, què diu aquest home? Però què diu? I feia aquesta relació que t'explicava el David, no? Entre el món egipci i el món cristià. I Jogari, el que venia a dir és, ens explicava ell, però veia que un estava copiat de l'altre. Aleshores vaig anar a la llibreria Claret, la llibreria religiosa, a veure la competència religiosa que diu, si tenen a l'índex, i dic, escolta, coneixeu aquest autor? Diu, sí, sí, és molt amic meu. I com puc contactar amb ell? Mira, aquí tinc el telèfon. Me vaig trucar i em va explicar, mira, he fet el llibre aquest de Jesús, 3.000 anys abans de Crist, un faraó llamado Jesús, està esgotat, l'editorial no el vol editar més, se n'havien fet, em sembla que m'havia dit, l'havien traduït al polonès, i havia tingut un gran impacte en polonès, però en compte que Polònia és una societat que és molt catòlica, apostòlica i romana, i més coses, dir-los que Jesús venia de... era un plagi egipci, que vaig parlar amb el Jogari i dic, com ho veu? Llavors va vindre amb un amic seu que tenim aquí a la sala, també del món del llibre, i vam estar parlant, i vaig fer-lo. I a partir d'aquí, fa cosa de 6 mesos, es va presentar un dia el David i el Jogari, i diu, tenim aquest projecte, el mateix, però amb els textos egipcis, il·lustrats, amb un costat l'escena al món egipci i l'altre al món cristià. És magnífica la idea perquè és molt visual i aquí estem presentant el llibre. Passo la paraula a Jogari, que és ell qui us ha d'explicar els continguts i l'interès de l'obra, perquè
D'altra banda, és tan sorprenent, però la sorpresa no és que sorprèn, la sorpresa és que és un treball científic. Clar, no et poden dir que vostè, perquè això que diuen sovint, quan ho he explicat jo, però això no són una secta, aquesta gent, perquè ho diuen així, eh? No, ni de secta res, i és que te'n comparen i els fets d'un costat a l'altre, i és que és clavat, i la gent es queda molt morta. No? A partir d'aquí, cada un, hi ha una cosa que es diu el coneixement, i es diu realment, que és un principi que fa 500 anys que circula, i si es vol veure, que amb les ulls clars i amb el coneixement, un judici per si mateix. Passo la paraula al Joan. Hola, estic molt content que us podeu pensar. La primera paraula l'haig de dir, aquest company que ha dit Josep Maria, és en Rafael Soriano, que està aquí, que era company doncs, que estudiàvem junts els Escolapis de Balmes, i bueno, doncs, quan jo vaig anar a estudiar a Alemanya i a França, doncs quan vaig tornar, un dia ens vàrem trobar per el 25 d'aniversari dels secs alumnes i llavors doncs, vam estar parlant i què fas tu, què fas l'altre, i en Rafael doncs, va dir, no, jo estic a l'editorial i llavors dic, home, dic, doncs, jo tinc un llibre i llavors li vaig deixar el llibre i el vaig estar llegint, etcètera, que és, i ell va dir que, Rafael, vas dir que et havia enganxat tant que no havies pogut deixar-ho de tota la nit, que el vas estar llegint. I bueno, total, que el vàrem poder publicar, gràcies a ell. I llavors, això ho havia de dir. Segon, fa 45 anys que jo vaig començar a treballar aquest llibre, encara que sembli una mica estrany, però vaig començar per una senzilla raó. Jo en aquell moment estava fent estudis de psicoanàlisi freudià lacanià a la Universitat d'Estrasburg i el professor doncs, anava explicant el que és l'essència del freudisme i una de les coses essencials és que el camí reial per anar a l'inconscient són els somnis. I llavors, clar, un dels avantatges que tinc jo i que després veureu que és essencial per haver escrit això, és que estem en un treball de literatura comparada. Vol dir que estudis científics de dos camps, que són el bíblic i l'egiptologia. En allà, a la universitat, vaig descobrir que els biblistes no coneixen l'egiptologia. Coneixen com un turista pot conèixer. I els que són egiptòlegs no coneixen la Bíblia. I és clar, són dos mons completament a part. I per les coses increïbles, doncs, l'estudiar el psicoanàlisi i endinsar-me en el que significa els somnis, vaig tenir molt interès en veure si trobava algun llibre que expliqués els somnis a l'antiguitat. I va ser el moment en què allà a la biblioteca d'Estrasburg, doncs, és una gran biblioteca de molt milió, no sé quant, molts llibres. I allà vaig trobar-ne un que era una antologia de somnis a l'antiguitat. I passant pàgines, doncs vaig trobar el que després serà aquest llibre, que és un conte egipci. Però era una antologia que només hi havia 6 línies. I deia, doncs, l'ombra del senyor s'aparegué a Meitusquet i li va dir tindràs un fill que es dirà Siosiris. I després, doncs, i el teu marit, Setme, tindrà, doncs, aquest seu fill doncs farà grans coses, etcètera, etcètera. I és clar, el fet que jo ja venia amb una cultura, diguéssim, bíblica, de seguida llegir aquesta cosa, vaig dir que aquí hi ha alguna cosa especial, això és una anunciació. I llavors a sota d'aquest llibre posava, o que només posava en una antologia, doncs de seguida vaig veure que posava Maspero, un gran egiptòleg que precisament fa 3 dies que s'ha mort, de 85 anys, doncs un gran egiptòleg que havia traduït el text al francès i el vaig buscar sencer
I llavors vaig començar a llegir i llavors vaig anar de sorpresa en sorpresa, perquè no solament aquest anunci, sinó que resulta que aquest nen que es deia Sí Osiris, Sí vol dir fill, fill d'Osiris, fill de Déu, als 12 anys planta cara amb els savis egipcis. I llavors vaig pensant, aquí hi ha aquest amagat, aquí hi ha alguna cosa especial. I va ser quan vaig començar un estudi seriós, diguéssim, de l'egiptologia. I sense deixar l'altre, i per tant, doncs ja vaig arribar a presentar la tesi de doctorat d'estat francès i haig de dir que el moment en què jo l'anava a presentar, doncs el degà de la Facultat de Teologia Catòlica em va cridar i em va dir: això no ho presentaràs. Per tant, jo crec, com heu vist, jo mai em dic doctor Llogari Pujol, mai ho dic. Per què? Perquè no em van deixar presentar la tesi. Però llavors jo considero que el fet de que tinguessin tanta por i em barressin d'aquesta manera en un minut, em van fulminar perquè em van fer anar al despatx i em va dir això, quedava despedit de la universitat. Jo vaig pensar que en aquell moment doncs, jo tenia el títol de doctor Terribilis Causa, que vol que us digui, no? O sigui que no hi ha volta de fulla aquí, no? Per tant, doncs, jo puc dir que tinc els estudis de nivell de doctorat d'estat de l'estat francès. I gravat, eh? O sigui que voleu que sí. Molt bé. Per tant, per què dic això? Perquè és important que la gent, doncs, com que aquí tractem un tema que va lligat amb un aspecte fonamental de la persona, que és la seva consciència. Això, encara que el títol és Era ser una vez, era una vegada, doncs, això no és un conte egipci, però no és un conte xino. O sigui que aquí va lligat el que és la fe cristiana, no? O sigui que els evangelis, molta gent, doncs, pateixen perquè, bueno, hi ha lligat una consciència moral, hi ha la noció de pecat i no pecat, hi ha lligat l'infern i l'infern, la salvació, etcètera, etcètera. La sexualitat, tot està molt lligat al que és el que ens ha vehiculat la tradició cristiana. Per tant, en el moment que toco això, ja heu vist la reacció del degà de la Facultat de Teologia Catòlica, que com va actuar, no? I llavors, després, doncs hem anat veient que efectivament és molt difícil tirar endavant. Una vegada, doncs, havien dit, quan em van presentar el primer llibre, doncs, que la televisió catalana, doncs, hi hauria una missió per mi, i em van dir: dimarts que ve, veniu, vine, van anar a mi, vine, que dinaràs amb el, soparàs amb el productor d'aquest, del vespre, que hi havia un programa literari, i per preparar, doncs, l'entrevista. I el dia abans em truquen els de la televisió catalana, doncs, em van dir que estava anul·lat, estava anul·lat. I en canvi, doncs, jo he estat a la televisió de Madrid, ho sento, no? I en canvi aquí no hi ha manera. I llavors sí que són les persones que m'ajuden, doncs, o que m'ajuden, són els programes de la 1 de la matinada, de les 2, de les 3, aquella zona, doncs, diguéssim, que ja està fora de control, no? Molt bé, ara, anem a veure ràpidament, perquè això et podria parlar moltíssim. Aquest llibre, què és? És el fruit d'un treball de literatura comparada. Literatura comparada. Estem comparant dues coses. I què passa amb aquest llibre? Passa que aquest conte que us he dit, que és el conte de 7B1, 7B2, doncs és un dels 5, 6, 7 o 8 llibres o contes o documents egipcis que han servit per formar el Nou Testament. Inclús l'Antic Testament alguns d'ells. Però bé, ens assenyim només amb l'Alt Testament. I aquest, per què he tardat tant? He tardat tant perquè quan un estic a dintre d'aquest món, doncs vol estar segur i és molt llaminer. Imagineu-vos un miner que això ho vaig trobar-ho a menys 300 metres. Però treballant això i el món de l'egiptologia, doncs vaig veure que una mica més avall hi havia un altre llibre, un altre document, i vaig trobar, doncs, el Nàufrag, i vaig trobar, doncs, el de 7B1, i vaig trobar, doncs, tota una colla de llibres que
i això, el miner que està a baix i va trobant pedres importantíssimes de safirs, de tort i el que sigui, els de dalt diuen, escolta tu, surt i ensenyes el que has trobat. I el que està a baix, que era jo, dic, aneu fent aquí dalt, que jo disfruto moltíssim aquí baix. Eh? O sigui, i no solament per això, sinó perquè em va semblar que era molt seriós, diguéssim, de no escriure qualsevol cosa, qualsevol impressió. Ara ja he arribat a un moment en què jo podria dir, doncs, que amb tota honestedat, crec jo que tot el Nou Testament està copiat, que no hi ha res que no sigui egipci. No és solament un trosset. Els que llegiu aquest llibre, doncs, veureu que explica coses o desvela moltíssimes coses de la vida de Jesús, no solament de la infantesa, sinó que també de la seva acció. Algunes persones doncs, que diuen que bueno, en diuen la vida amagada de Jesús, o sigui, des de zero fins a la vida pública, 30 anys, i diuen, bueno, és igual, diuen, això, tot això és, no diuen un conte perquè no ho coneixen, però diuen, no és històric. El que interessa és Jesús quan ja es fa gran i quan, en el moment de la vida pública, comença a parlar, etc., la seva passió, mort i resurrecció. Però no. Bé, doncs, no hi ha res en aquests moments, no hi ha res que no sigui egipci. Jo estic sempre molt receptiu i m'agradaria moltíssim que algú em presentés alguna cosa del Nou Testament de l'Evangeli que no pogués trobar això en uns textos egipcis. Jo, el 95%, doncs, és egipci. I aquí en tenim una mostra. I llavors va passar una cosa molt interessant, que en David ahir un dia va sentir per la ràdio, i llavors, doncs, què va passar, David? Sí, bueno, jo estava interessat en el tema aquest. Jo soc aficionat a investigar també el món dels misteris, i un dels misteris, per mi, més gran que hi ha és la religió, perquè com el fenomen religiós, no hi ha cap espècie animal que adori a sers superiors, que tingui un ídol i tot això, no? I, bueno, jo també he investigat altres misteris, com el tema dels somnis i tal. I llavors, sempre m'he arribat a la religió i a jugar-hi, la seva investigació doncs, era una peça clau per entendre com es crea una religió, no? Com es... El poder que té la religió per la nostra societat és molt gran, no? Si mirem la quantitat de poder que maneguen les religions, és terrible. O sigui, la majoria de les guerres s'han fet per les religions, o per, bueno, també fa el tema dels nacionalismes, però a mi m'interessava molt la investigació de Jugari. I com que tenim la sort de tenir aquí un investigador que està pelat d'aquí, pues jo vaig anar a un programa de ràdio doncs, que ell també havia anat i vaig aconseguir el seu telèfon, me'n van posar en contacte i vaig quedar per parlament. I en aquell moment ell no sabia, que ell em va dir que tenia la idea, perquè jo li vaig dir, com que tot el que parles per la ràdio, com és que no ho publiques en llibre? No? Perquè tu tens un llibre des de fa molt temps, que va ser un èxit molt gran, però que jo veia que per la ràdio parlava de noves troballes que havia fet i que no sortien en aquest llibre que estava publicat. Llavors jo li vaig dir, com és que no has fet més llibres? I llavors em va dir, ui, jo tinc per fer molts llibres, si volgués. El que passa és que avui m'agradaria fer-ho amb dibuixos, no? Amb dibuixos que es pogués veure, perquè això com una imatge val més que les paraules, i veure la imatge del conte egipci i la imatge del Nou Testament, no? I en aquell moment ella em deia això i no sabia que jo dibuixava. Jo llavors li vaig dir, jo tinc aquesta afició que també dibuixo i tal. I vam quedar i un altre dia li vaig ensenyar jo dibuixos meus i li va agradar molt el que feia i vam començar ja a treballar en aquest projecte, a fer proves i quan vam tenir uns quants fets vam anar a veure el Josep Maria que era l'editor que havia fet que havia reeditat el llibre aquest clàssic de Jugari, Jesús 3.000 anys abans de Crist, que gràcies a ell doncs, podeu comprar-lo també aquest llibre, que és un llibre que va tenir un gran èxit fa molt temps. I bé, vam començar a treballar i fins ara que s'acaba de publicar, ja el podeu trobar aquesta setmana a les llibreries i em sembla que és una forma molt
molt fàcil d'entendre a través dels dibuixos i després profunditzar més llegint el text que parla de totes les similituds que hi ha en el text perquè tenim per cada un Yogari. No és un investigador qualsevol, perquè ell sap llegir el demòtic, ha estudiat a la Sorbona el demòtic, i el conte egipci precisament està escrit en demòtic, és aquesta llengua egipci en dit antic. I al Nou Testament els textos originals estan escrits en grec, i ell també sap llegir en grec, amb la qual tenim un investigador amb uns coneixements que no són molt habituals en un investigador, no? Llavors, ell coneix profundament el món egipci i el món de la Bíblia, llavors pot trobar coses que altres no podrien trobar, no? Llavors, doncs, jo crec que aquest llibre és únic, és una... totes les seves investigacions les ha trobat ell a través de molts anys d'investigació i no... i curiosament, doncs, bueno, no, jo crec que això la gent mereix conèixer-ho, no? I després que cadascú tingui la seva opinió, la seva fe, la seva... perquè això no està renyit amb la fe que pugui tenir cadascú, la fe no es basa en coses científiques, el que té, el que creu en una religió no necessita cap prova, ho sent, és un sentiment. Per tant, ell ha sigut també sacerdot i també té... o sigui, que ell no està en contra de les religions, o sigui, precisament és un home que té també conviccions cristianes, per tant, no estem anant en contra de la Iglesia amb aquest llibre, ni molt menys. Simplement s'està, a qui vulgui saber la veritat de les fonts de la Bíblia, doncs ens està portant una peça clau. I... David, escolta, sí. ni que fossis el meu assessor... Jo soc un admirador d'ell, abans de conèixer, i per mi ha sigut una sort conèixer personalment i poder treballar amb ell. Si us sembla bé, ara podem veure les imatges que jo he dibuixat tal com ell m'ha assenyalat en el llibre. Ell m'ha dit, aquesta escena de la Bíblia està treta d'aquesta escena del conte egipci. Jo ho he mirat i m'he donat compte que es podia fer el dibuix doncs igual, que només tenies que canviar l'escenificació, posar robes egípcies o robes dels jueus i era la mateixa escena, no? Llavors, jo he anat fent els dibuixos i ara ja ens explicarà cada escena. Bé, comencem. Ara, aviam si sap si sé com fer-ho això. Jordi, pots fer-ho? Les planxetes. Sí, planxetes. Sí, però... però això no està posat. Ara tenim això. Vale. Aquesta és la primera escena. Això és el conte de Setme II, perquè hi ha dos contes de Setme, Setme I i Setme II. Hem començat per Setme II, perquè jo crec que he trobat que era interessant començar per aquest conte. I això és una... bueno, si vol explicar a Yogari l'escena de l'anunciació de mi. En aquí veureu una mica que hi ha un treball, diguéssim, important de cara a poder contar al públic el conte de Setme II el més fidedigne possible a la font egípcia. Quan diem que està escrit en demòtic, és un demòtic egipci. Només un segon per dir que la llengua egípcia va passar per tres fases importants. Una d'elles és la que tothom sap, i més els turistes que van a Egipte, doncs, que és els jeroglífics. Que sí, tots sabeu que heu vist els jeroglífics. Però els jeroglífics, que podem situar en els textos de les piràmides, o sigui, menys 3.000 i 2 fa 5.000 anys, això, aquest tipus d'escriptura era massa complicat i podem dir que han passat per diverses fases d'anys. El primer, els jeroglífics, doncs, per entendre'ns, doncs, diguem, mil i pico d'anys, després ja es van anar canviant per el hieràtic, i mil i pico, fins al menys 700, una cosa així, que llavors encara es va fer aquesta escriptura, van passar de l'hieràtic al demòtic. Demòtic, demos, vol dir poble, i per tant el van fer una mica més fàcil, una mica com aquí al llibre, no la tenim, oi? Aquella primera imatge no l'hem posat, però bueno, en el llibre hi és, veureu doncs el text,
el text demòtic, la primera pàgina d'aquest conte, doncs ja veureu com s'escriu. I una miqueta s'assembla al àrab, una miqueta. És una escriptura, doncs, cursiva. Bueno, doncs, aquest text ja està, a les llibreries el trobareu i està escrit en, bueno, en molts idiomes, perquè el primer que el va traduir és aquest en Maspero, del francès, però després hi han hagut els anglesos i els alemanys, etc., s'hi han ficat. I jo, doncs, he estat treballant la font, evidentment, que una traducció d'aquesta heu de pensar que és molt difícil. O sigui que un es basa sempre en la traducció d'un gran mestre que s'hi hagi dedicat molts anys. O sigui, aquí un gran egiptòleg, doncs, s'hi posa en marxa per traduir, i és el que jo he posat a la bibliografia, que és aquest senyor que es diu Griffiths, històries dels grans sacerdots de Memphis, els contes demòtics de Camoens. Osnabrück, l'any, bueno, la traducció és 1985, però aquest, el Griffiths, era un gran egiptòleg que es va passar, doncs, molt temps a agafar el conte egipci i traduir-lo a l'anglès i a partir d'aquí, etc. Sempre que es fa una traducció, llavors veureu que es queden sempre no a mitges, però amb molts dubtes. O sigui que l'especialista que tradueix el conte, un conte qualsevol egipci, va tantejant, perquè és clar, com es tradueixen les paraules? O sigui, hi ha moltes paraules que no sabem com es tradueixen, però després es mira pel context, després es coneixen altres obres i llavors de mica en mica ens anem pensant que aquestes paraules voldrien dir això. I és molt curiós que el treball d'aquest senyor, jo l'he anat resseguint, diguéssim, paraula per paraula, i m'he adonat que quan aquest gran egiptòleg posa aquesta paraula, no sabem exactament com es diu, però podria ser A, B o C, llavors, curiosament, resulta que aquesta C que no s'atreveix a posar com la traducció verdadera, resulta que els evangelistes sí, han escollit la forma C, i com això, molts altres. O sigui que aquí, veieu que és un treball fantàstic, que seria com el text del Nou Testament en grec pot ajudar a traduir millor les obres egípcies, perquè aquest conte, doncs, gairebé està complet, però hi ha trossos que no, i llavors veus com algun tros que aquí no ha desaparegut del papir, doncs llavors l'Evangeli es descobreix, o descobert algunes coses que dic, mira, aquí està la meitat de la paraula i l'Evangeli la coneix ben bé i per això ho ha traduït d'aquesta manera. O sigui que és un treball fascinant. Però bé, doncs jo m'he passat 4 mesos volent donar una traducció el més fidedigna possible, i llavors he tingut la sorpresa de que efectivament en el Nou Testament, doncs, hi ha moltíssimes coses que s'expliquen. Llegint aquest llibre, el poseu al costat de l'Evangeli i veureu, doncs, com moltes coses que els especialistes del Nou Testament no saben com és, aquí hi ha la clau, hi ha la clau. Si llegiu el Nou Testament i al costat aquest llibre, doncs veureu l'explicació de moltes coses que fa Jesús. Aquest conte ens ha donat bastantes coses importants, no solament de la infantesa, sinó que el conte egipci, què diu? Mireu, és el naixement d'un nen que es diu Si Osiris, fill d'Osiris, i quan té 12 anys resulta que es presenta a la cort reial, perquè és de la família reial, el seu pare, doncs, està amb el faraó, i es presenta un enviat d'Etiòpia amb un rotllo, el que podríem dir una carta segellada. Fixeu-vos bé que és molt curiós que els mags famosos que nosaltres per Nadal, doncs, què diem? Mira, la carta als Reis. És curiós que hàgim guardat aquesta història de la carta als Reis, perquè és al revés. Els mags, aquests mags, doncs, envien amb un patge, que després no està el patge, sinó que és un
diguéssim, el mag principal, però bueno, es presenta amb un rotllo tancat, tancat, i repta els savis del faraó i li diu: hi ha algú aquí que pugui llegir sense obrir? Sou capaços vosaltres de llegir això que hi ha aquí dintre sense obrir les pàgines? Sou capaços? I això us pot semblar que és un repte tonto. No, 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 no. Per què? Perquè el món és un món màgic i el faraó, doncs, deté el poder màgic que li pertany com a faraó i fill de Déu, amb dues naturaleses. Sabeu que el faraó té dues naturaleses, humana i divina, però és Déu, és el Déu, i és ell el que garanteix l'ordre còsmic, l'ordre còsmic. I l'ordre còsmic està representat per la deessa Mat, la deessa Mat. Doncs imagineu-vos que ara aquí estem a la cort reial i ve un senyor que és d'Etiòpia, és un mag, i ens diu això: llegiu. Evidentment que el faraó, doncs, es va espantar perquè va saber que si nosaltres no érem capaços i els altres, els d'Etiòpia, podien saber de la nostra ignorància, l'ordre còsmic estava, o sigui, era el començament del caos. Per tant, és normal que a la cort reial del faraó, en allà tothom va tremolar. I, bueno, i un pànic generalitzat. I llavors el pare d'aquest nen de Siosiris se'n va a casa seva i està molt trist i no menja ni fa res. I la seva dona li diu: però què et passa, què et passa? I diu: no, una cosa molt greu, una cosa molt greu. I però què passa? I llavors ho explica. No? I el nen, aquest nen, Siosiris, diu: pare, això t'espanta? Diu: però això és facilíssim. Escolta, no juguem, no juguem. Sí, sí, és facilíssim. Mira, ja veuràs, comença. Mira, vés a dalt a l'habitació i tu amaga't una cosa i jo et diré el que diu. I varen fer la prova i varen quedar tots estupefactes de que un nen a 12 anys, doncs, sapigués llegir el llibre sense poder, doncs, obrir-lo. I evidentment, doncs, que es presenta el faraó, i llavors aquí comença la història, comença un atac entre la màgia egípcia, i la màgia negra dels etíops, I llavors aquí, doncs, aquesta màgia i aquesta lluita, l'Evangeli és molt interessant, ja ho mirareu, que es reprodueix a l'hort de Getsemaní. L'hort de Getsemaní, si ho llegiu així, no amb una mirada exegètica, jo sóc exègeta en el sentit que he dit alguna vegada que l'exègeta, el diferent del teòleg, el teòleg pot parlar molt del Sagrado Corazón de Jesús i moltíssimes coses, però l'exègeta és el metge forense. O sigui, l'exègeta som els autopsiadors, fem l'autòpsia dels textos i estem examinant, doncs, punt per punt. I jo què he descobert aquesta història de Getsemaní? Primerament, Getsemaní, tal com està muntat, no passa Getsemaní a Palestina, sinó que està passant al Faium, que és egipci. Però bueno, deixem-ho estar. Tot això que estic dient, això mereixeria, doncs, un any de classes de parlar. Bueno, doncs, anem al gra. Resulta que a Getsemaní, en allà s'està fent una gran batalla. D'un cantó trobem a Jesús i els seus deixebles, sobretot Pere, que estan armats, ja sabeu, us en recordeu, que talla Pere, talla l'orella, dels que venen en contra, que són doncs, Judas, però atenció, aquí s'ha de llegir bé l'Evangeli, tant l'Evangeli de Sant Joan com l'Evangeli de Mateu. Què diuen? Que Judas no és Judas, que Satanàs, el diable, s'ha ficat a dintre del cor de Judas. O sigui que estem ben bé davant d'una lluita, diguéssim, del bé i del mal, de Déu i del diable, amb la representació de Judas. Judas es presenta allà amb la guàrdia del temple, o sigui, 6 o 7 persones que venen a agafar a Jesús. I Jesús diu: a qui esteu buscant? I diuen a Judas: a Jesús de Natzaret.
I llavors aquí, si ens ho miréssim d'aquesta manera, hi ha alguna cosa més. L'Evangeli de Sant Joan diu que no és aquesta cosa única i exclusivament d'un Judas endimoniat i 4 o 5 més o 10 de la guàrdia del temple, sinó que, atenció, a Getsemaní hi han els soldats romans. Però sabeu quants? 600. L'Evangeli de Joan diu que hi havia 600 soldats que donaven, a fi, a Getsemaní, que estaven allà. A veure, cuidado. Vosaltres us imagineu que per agafar Jesús hem de mobilitzar 600 soldats romans? I a més, no fan res. Això és fantàstic, no fan res. No fan res, perquè ara d'aquí ens estendríem molt com precisament el que va escriure l'Evangeli era a favor de Roma. Però deixem-ho estar. O sigui, estan allà per significar la gran batalla que hi ha entre Jesús, que representa aquests siosiris, i tot el que és el mal, la màgia d'Etiòpia. I llavors, aquí Jesús què diu? Jo sóc. I aquest jo sóc és l'autodefinició de la divinitat. Ja us en recordeu que quan Moisès, en l'Antic Testament, doncs, troba cara a cara amb Déu, Déu què li diu? Jo sóc el que sóc. I aquí Jesús reprodueix exactament igual. Jo sóc. O sigui, jo em defineixo com a Déu. I en aquell moment, els exègetes, mirem el grec què diu. I el grec diu que aquells que venien a agafar-lo, no els soldats romans allà que he dit que això és de decoració, sinó el Judas i els 4, 5 o 6 que venien a buscar-lo, varen caure enrere d'esquena i varen caure a terra. I això és curiós perquè amb una persona, un meu amic que coneix la teologia i tal i qual, li explicava aquest dia això i va dir, varen caure agenollats. Dic, no, ho sento molt, no varen caure agenollats, varen caure enrere d'esquena, exactament com els enemics d'etíops, doncs cauen també enrere, exactament igual, davant Siosiris, i o bé el mag, la màgia, estan també treballant d'aquesta manera en contra dels etíops, i aquí es reprodueix exactament el mateix. I aquí, en aquest moment, s'ha acabat la història. O sigui, Jesús, com a gran mag que reprodueix la màgia de Siosiris, s'ha acabat. Aquí hem guanyat, o sigui, ja està. Però, llavors, Jesús canvia de rol i agafa la figura del faraó. Perquè en aquest conte egipci, la màgia, els mags d'Etiòpia agafen de nit, i ja veureu aquí que en David ho ha reproduït molt bé, veureu com a la nit se'n van agafar el faraó, el porten a Etiòpia i allà li donen 500 cops de fuet i el tornen a portar en 6 hores a Egipte. I llavors la remàgia d'Egipte fa el mateix. Els mags, per la màgia, agafen el vicerrei, el faraó d'Etiòpia, i el porten a Egipte, allà li donen 500 cops també, etc. I queden, a veure, alguns em diuen, bueno, però aquí no hi ha la mort de Jesús. Si vosaltres us donen 500 cops de fuet, no sé com heu quedat. Evidentment, que em pregunten, i així és que no hi és la crucifixió. A Egipte no crucificaven la gent, que voleu que us digui. Amb 500 cops de fuet ja estaves. A més, dintre de la visió cosmogònica d'Egipte, la primera mort no existeix, és la segona, etc. No sé, jo em sembla que he parlat massa i potser no heu entès res, em sabria molt de greu. Però... Sí, si et sembla, repassem les imatges. Sí, ensenya'ls-hi i després jo el que voldria és que preguntéssiu. Ensenya'ls-hi, sí, perquè... La primera imatge és aquesta, que és l'anunciació a la mare de Siosiris. Siosiris, que és el protagonista del conte egipci, el seu nom vol dir fill del déu Osiris. Llegim entre línies, doncs què resulta? Que Jesús,
com a mag, està en aquests moments curant el faraó. O sigui que és el paralític. I han sabut trobar d'una manera meravellosa, però sense desvelar les seves fonts, o sigui, en saben molt, copien extraordinàriament l'escena i representa que Jesús cura aquest senyor, el paralític, no és altre que el faraó, que és el faraó, però això és fantàstic. I no solament per aquí aquesta imatge, sinó que treballant el text es veu ben bé que les paraules, doncs quan li diu amb el paralític, diu fes això ràpidament, en el text egipci doncs també diu que va ser ràpidament. Hi ha tota una colla de, diguéssim, de marques literàries que indiscutibles, que es delaten ben bé que s'està copiant el text i es fa una transposició literària exacta. Aquest paralític, en la ment del que va escriure, no és altre que el faraó egipci. De que el nen Jesús neix i llavors venen els mags. Atenció, una petita cosa. Diuen, a l'Evangeli diu que ja van a casa seva, o sigui que ja han passat algun temps. O sigui que en aquí hi ha aquesta ambivalència. Quan passa això en el conte egipci, el nen ja té 12 anys o és grandet. I en aquí el Jesús, doncs, ja no és allà a Betlem o en el lloc del naixement, sinó que l'evangelista, diguéssim, molt àgilment, diu, no, no, aquests mags ja van venir a la casa on estava Jesús. Per tant, aquí, quan era, clar, estan fent equilibris perquè és molt difícil. Si estiguessin única i exclusivament a el que diu el conte egipci, seria una fotocòpia, però aquí doncs treballen literàriament. Doncs una de les coses que fan els evangelistes perquè no descobríssim que estan copiant d'aquest conte egipci, el primer que han fet és, a veure, tenim un trencaclosques de 3.000 peces. I el primer que fan els evangelistes és barrejar-les. I la història del conte egipci és el final. El final, quan hi ha hagut aquesta lluita entre els mags d'Etiòpia i el mag Siosiris egipci, quan el mag egipci els guanya i els fa caure a terra, doncs llavors el Mateu molt àgilment doncs ho posa com a final. O sigui, la pel·lícula comença aquí i llavors no hi ha continuïtat. Per això ha sigut tan difícil. Algunes vegades em diuen, com és que t'hàgim tingut d'esperant a tu i que ningú més ho hagi trobat? Perquè, ja veieu, fa 40 anys que estic amb això i m'he pres la molèstia d'anar mirant totes les peces, anar-les posant aquí i allà, etc. I per això, doncs, el que fan és, perquè no es descobreixi, canviar l'ordre de les peces. I l'Evangeli de Mateu comença pel final de la història. O sigui, aquí, Jesús, o Siosiris, el nen Jesús, doncs, quan rep els mags, són aquests mags de la història ja final que es prosternen davant d'ell per reconèixer que aquest nen és un gran mag, fill de Déu. Jesús vindrà tantes vegades com apareixi doncs, el mal. I en aquest conte egipci ho explica molt bé. O sigui que hi ha una lluita entre el bé i el mal, entre els mags etíops i el mag Siosiris. I Siosiris, en el llibre ja ho llegireu, doncs en el conte egipci ell diu jo he vingut al món, m'he encarnat d'una manera meravellosa, m'he encarnat perquè veia els problemes, el perill que hi havia. I tornaré quan faci falta, amb aquest 1.000 anys o 1.500. O sigui, inclús aquests detalls, o sigui que no és, com veieu, no és una, diguéssim, una inspiració. Jo em puc inspirar de coses, però aquí no es tracta d'inspiració. Això és la petjada de l'ADN, la huella de l'ADN. O sigui, aquí ara ens entretindríem molt en diferenciar el que són els grans arquetips
perquè ja sabeu que moltes vegades heu llegit que si Buda i Jesús, que si tal i qual, o sigui, hi ha tota una colla de gent que són com Jesús, ho sento molt, no? El que són, inclús el guerrero de l'antifaz és com Jesús. Per què? Perquè són el que podríem dir els arquetips. Els arquetips són aquests models primers que es troben tot arreu. Qualsevol de vosaltres i jo tenim el 90 i pico de gens que són exactament iguals, però el que ens distingeix, el que és la filiació d'un a l'altre, el que fa que un sigui el pare de l'altre, el pare i el fill, és perquè no són aquests 90 i pico de gens iguals, o sigui, no són els arquetips comuns a un heroi que té aquests poders i els enemics, etc etc, sinó que són aquells detalls. Allò que fa que, això és que se'n diu la petjada, doncs, de l'ADN, aquell ADN que fa, ja no diem l'ADN del mitocondri, o sigui que encara és més específic, que fa que sigui allò. Una cosa és que tu vagis vestit com anem vestits, mira, tu i jo anem vestits igual. No, per què? Perquè tu portes, tu és d'aquest tipus, però resulta que no som exactament igual, o sigui, les diferències. Aquí el conte egipci ha marcat gairebé el límit d'una fotocòpia. I em sembla que ja no us hauríem de cansar més. El que voldria és que ara ens féssiu preguntes si és que ens ho mereixem. El que hem de fer és suïcidar-nos. Però com que la nostra llei no ens permet suïcidar-nos, ens matarem els uns als altres. I llavors dic, nois, ja podeu començar. O sigui, i quan va arribar el senyor i un servidor, doncs aquest, el Josep, que era molt intel·ligent, i diu, home, diu, potser no arribem a tant, no? O sigui, que no arribem fins al final. I diu, sortim. Ell era molt punyetero, perquè sabia que amb ell els romans... els romans, a veure, una persona que era sacerdot, advocada, home de lletres, etc. Els romans, quan arribaven a un lloc, doncs ja podeu pensar com feien la tria, no? O sigui, els que no sabien per res, doncs morts o el que sigui. Els que tenien força muscular, doncs com esclaus i a treballar. I les dones, doncs també devien fer la meitat aquí i a les altres ja deu saber per què. O sigui, i llavors, quan trobaven algú, com era un intel·lectual, un home de lletra, que no n'hi havien gaires, doncs jo dic, jo sé llegir i escriure. Ah, sí, vostè sap llegir i escriure? Diu, no, és que jo sóc aquell que va venir, bueno, etc. Ell va pensar que pujant a dalt no el matarien, i així va ser, no el van matar. I llavors trobem aquest senyor que fa un canvi extraordinari, diguéssim, de visió. L'agafen els romans i li diuen, si has canviat d'idea, si ja veus que els romans doncs són molt poderosos i no val la pena lluitar, vine a Jerusalem, de Galilea, vine cap a Jerusalem i en allà explica doncs el que et sembla que has entès. I llavors ell mateix més tard explicarà, amb la seva guerra jueva, explicarà que anava donant voltes a les muralles de Jerusalem i els hi deia, ciutadans de Jerusalem, sapigueu, agafeu-se fort, que Déu us ha abandonat. Déu no està a Jerusalem. Déu està a Roma. Això és increïble. Això és increïble. Sapigueu que no esteu lluitant contra els soldats romans, sinó que esteu lluitant contra Déu. Això és l'inici del Nou Testament. És el capgirament total. En el Nou Testament, doncs, qui són els que l'escriuen? Els que estan a favor de Roma, i ara us demostraré com. I qui eren? Eren precisament els de la família de Filó d'Alexandria. Filó d'Alexandria era un gran savi jueu, que també l'heu de saber, i llavors aquest Filó d'Alexandria, el seu germà doncs era un administrador dels diners, o sigui, una persona molt important a favor de Roma. O sigui, Roma a favor. O sigui, els jueus d'Alexandria estarien a favor de Roma. No tots, també hi havia, però els, en fi, els, diguéssim, la intel·ligència i la gent així, estaven a favor, els altres en contra. Molt bé, doncs llavors hi ha, i Filó d'Alexandria és de l'any 50, ja hi havia aquest moviment prorromà. I llavors aquí
el moment aquest en què es veu claríssimament que entrem en una Pax Romana, o el que se'n diu l'ecumene, o sigui, l'ecumenisme, o sigui, arribar, els pobles de la Mediterrània van anar comprenent que no es podia lluitar contra Roma, i que, per tant, era una tonteria. I és el que, Flavius, no, Josep, que després el varen honrar tant, que li varen dir, Josep, ho fas molt bé, ara vine a Roma i et deixarem, doncs, estar a casa de... una de les cases de Vespasià. I ja no et diràs més Josep, pobre Josep, et diràs Flavius Josep, la família Flaviana, què voleu més? La família Flaviana. El varen honrar d'aquesta manera. Per què? Perquè la història que nosaltres tenim i llegim està a favor de Roma. I llavors l'Evangeli, com detectem, aquí l'exègeta detecta. Què detecta? Detecta una cosa molt curiosa. Fixeu-vos bé, l'Evangeli com comença? Que hi ha un edicte romà, de Quirinus, l'any 6, més o menys, després la cronologia no lliga, però és igual, què passa? Que s'edicta a tot l'imperi, doncs, que la gent ha d'agafar el carnet d'identitat, o sigui, el cens. El carnet d'identitat era pels impostos, no us penseu que... O sigui, i llavors s'edicta doncs, això, que Roma vol saber qui és qui, que tothom, doncs, pels impostos. I es creen aquí dos grans moviments, un d'ells el de la família de Jesús, Josep i Maria, i llavors, doncs, que estava amestat, doncs, amb un burret, imagineu-vos bé, anar a fer uns quants quilòmetres, 100, 200 o 300 o 400, i anar fins a Belén. Això no s'ho creu ningú, però bé, és igual. Doncs arriba allà, molt bé. I... això és perquè ja pinten, ja estan pintant que la família de Jesús era prorromana. Per què? Perquè hi ha altra gent, com són els zelotes, els de Judas el Galileu, que comença a formar el que avui, per entendre-ho, podríem dir un moviment terrorista, l'ETA, l'ETA d'aquell temps. O sigui, en aquell moment es crea tota una colla de persones, diguéssim, jueves de veritat en contra de la família de Jesús que doncs aquí els zelotes comencen a matar soldats romans. Soldats romans. Això l'Evangeli ho diu. L'Evangeli diu això. Si llegim, si ho sabem llegir entre línies, però això està claríssim, això està claríssim. I a més moltes altres coses. Fixeu-vos bé que hi ha una altra cosa que a part d'aquella frase de Jesús, Jesús, com aquell que no diu res, diu, doneu al César el que és del César. Això és una frase publicitària que si sortís a la televisió, escolta, això val molts diners. Resulta que Jesús, el fill de Déu, diu, doneu al César el que és del César. Aquí, en comptes del César, poseu-hi una casa comercial, doneu a... escolteu, això val molts diners, publicitàriament. O sigui, li fan dir a Jesús, doneu al César el que és del César. Quan la família ja hem vist que ha anat a tenir el carrer... Jesús tenia el carrer d'identitat romà, no? És així. I després... hi ha 4 o 5 o 6 vegades en què Jesús parla amb els centurions. Hi ha aquell cas fantàstic d'un centurió que busca a Jesús i li diu, escolta, el meu servidor doncs està malalt i vine a curar-lo. I Jesús diu, bueno, no, el puc curar a distància, si no et preocupis. No val la pena que vingui. I el cura. El teòleg, doncs, a les traduccions, diu això, Jesús cura el servidor d'un centurió. No. La paraula grega no diu això. La paraula grega diu de l'amant. Ah, aquí és una altra història. O sigui que a l'Evangeli, doncs, Jesús cura, diguéssim, aquí com que és un centurió i el seu soldat, amants, doncs aquí la problemàtica de la homosexualitat dintre de l'exèrcit romà, doncs, a veure, és que hi ha cada pinzellada que dius, apaga i vámonos, doncs està claríssim, aquí, doncs és això, Jesús cura, o sigui, accepta, i llavors aquí ja ens podem demanar a veure per què, a sant de què, després
permeteu que faci una mica de petit incís amb l'Església, és una llàstima que un moviment en qual es basa, i en el final del llibre ja poso el que és la pregària món, o sigui, de les benaurances i del Pare Nostre, que és el que hauríem de fer, doncs llavors ens hem descarrilat amb el sisè manament, que si és pecat aquí, que si és pecat el sexe, que si... En aquí ha sigut la destrucció, jo crec, d'aquest moviment tan fantàstic, diguéssim, de pau i de vida, i ens hem encallat doncs, amb l'homosexualitat i no sé què més. Doncs hi ha moltes coses d'aquestes dintre l'Evangeli que es veu que efectivament l'Evangeli es va escriure a favor de Roma, etc. etc. Una altra cosa, això que diu Llogari, és el líder dels celotes, dels terroristes jueus que anaven contra els romans, com es deia el líder dels jueus que anaven contra els romans? Doncs es deia Judas. És el dolent de la pel·lícula en el Nou Testament, no? Per què? Perquè va contra els romans, i això està finançat pels romans, aquesta religió. O sigui, que hi ha moltes coses, vull dir, i després... Aquests dos crucificats històrics, també pots parlar d'això? Aquí hi ha una altra història, és que això és fantàstic. El Jesús, i en aquesta revista que us he dit, doncs d'aquests deixebles d'Antonio Piñero i companyia, doncs fan un article que és interessant, que diu, a veure, què passa que Jesús està al mig, el crucifiquen aquí, i als costats hi ha dos malfactors, no? Dos malfactors. Doncs en aquest article és molt interessant perquè, clar, diu, per què els romans haurien tingut aquest gran interès en crucificar-los tots junts? I llavors, doncs, des del punt de vista teològic, doncs va fent els seus discursos i dient que devien tenir una causa comú. No és possible que els romans els crucifiquessin tots juntets, en allà un a la dreta i l'altre a l'esquerra, si no fossin, doncs, no tinguessin aquí alguna cosa entre ells. Jo dic, home, gràcies, m'esteu portant l'aigua al meu molí, perquè efectivament jo crec, quan un es fica dintre del conte egipci, veureu que aquests dos no són d'altres que el faraó egipci i el faraó d'Etiòpia. O sigui, és fantàstic. I per això aquí a Jesús li posen aquell famós Inri, que Inri ja sabeu, Iesus Nazarenus Rex Judeorum. Jesús de Nazaret, rei dels jueus. No rei d'Israel, eh? No diu rei d'Israel, diu rei dels jueus. I llavors tenim a Jesús, rei dels jueus, i aquí al costat haurien de posar el mateix, però com que són molt pillines, que ja ho he dit, no ho diuen, però aquí dalt hi hauria d'haver aquí, doncs, el rei d'Etiòpia, i aquí el rei d'Egipte. És un quadre fantàstic, però això que dic no és, diguéssim, per dir-ho, sinó que llegint el llibre i veient totes les qualitats semàntiques, no en tinc cap dubte. Senyor? Senyor Jaume. Jo m'agradaria dir una cosa. Dic, Jaume, tinc 66 anys, soc de Terrassa. Jo ara em prometo, deixes dir. Tu pots dir el que vulguis. Aquest senyor ha preguntat una cosa sobre el primer llibre de Jesús 3.000 anys abans d'aquí. Jo quan el vaig llegir no vaig entendre res. És un os. És un hueso. No es pot entendre res. En canvi, aquest t'aclareix les coses entre els dibuixos i les explicacions que Llogari també s'ha polit, perquè abans era un tècnic i ara és un home que sap explicar bé. Que s'ha d'anar llegint, s'ha d'anar passant del text a les anotacions i així. Això està molt bé. Molt agraït per aquest llibre. Però l'agraïment més gran és que aquest llibre, jo ara parlaré per mi, però potser per altres persones també li pugui servir. Resulta que jo he estat, en tinc 66, n'he estat 60 o 61, ficat a l'Església. Estava al Consell Pastoral de la Catedral de Terrassa. He estat a les colònies molts anys, dedicant
totes les tardes que vivia de la meva vida laboral, que treballava en una caixa de clavis, tenia els tardes lliures. Doncs, tomava la bicicleta, jugava a frontón, però normalment anava al costat d'un mossèn que treballava amb això. I resulta que ve el fill d'Ugari i em fa unes quantes classes, i jo vaig començar a fer-ho, i jo vaig portava una motxilla de pecats que ja no podia arrossegar-la, ja no podia. I això és un mica el resultat de mi. Sapigueu que el govern mai es fica, la presència mai es fica, l'importància de cadascú, si Déu va bé, si Jesucrist, si el nen Jesús, si els altres, Déu de Déu, Déu de Déu, això, tot us fa bé, no ens fica. Però que cadascú no sabia què creu? Jo em vaig sentir escoltit i abusat de la intel·ligència catòlica pels seus representants perquè m'han fet pagar molt de bo. Molts anys. I jo em volia bastant perquè estic molt fet. I jo soc molt servicial i m'agrada fer les coses ben fetes. Però m'he sentit enganyat. M'he sentit enganyat davant d'aquestes explicacions. I no fetes per un visionari o per un, no sé, no, per un científic. He llegit també una mica un home que es diu Israel Finkenstein, que es va passar molt de temps a la península del Sinaí buscant restes dels 40 anys que diuen que Moisès es va passar pel Sinaí. Algú es tenia d'obrir, algun burro, alguna persona que havia d'haver mort, alguna cosa havia d'haver deixat, algun foc, alguna pedra. No va trobar res. Llavors jo, davant de la fe, que tota la fe, tota la vida m'he passat mirant la fe, però la fe no m'envia ni un mail ni em diu res a mi. Per tant, penso que si científicament no es demostra, jo he deixat de creure el que fins ara creia i sense ordre. Al principi em vaig emprenyar moltíssim, encara no estic amb ells. Però m'ha alliberat. Moltes gràcies. Bueno, escolteu, aquí, jo acabo el llibre, perquè aquí, darrere del que està dient ell, que és allò que diem que toquem, doncs, la fe i l'espiritualitat, a mi em sembla, i algunes vegades, ja també ho podria dir el mateix, jo no renuncio d'aquest moviment cristià, perquè és el que ens manté encara amb la quinta essència, la flor innata de la gran espiritualitat egípcia. I aquí, en l'última pàgina, doncs, poso aquesta pregària que jo crec que hauria de ser un motor de vida. No ho tradueixo, tots coneixeu el castellà, doncs jo... Mi corazón desea verte a ti, mi corazón se alegra, oh Amón, tú eres el refugio del pobre, tú eres el padre del huérfano, el marido de la viuda. Resulta tan agradable pronunciar tu nombre, como degustar la vida y el pan para el niño, el vestido para el que está desnudo. Tú eres el aliento de libertad para el que ha estado en la prisión. Que vengas tú mismo hacia nosotros y que nos llenes, oh Dios Amón, de tu gracia cada día. Senyors, si això no és el Pare Nostre i les benaurances, que venga Dios i lo vea.